Egar.cat. Notícies de Terrassa directes, transparents i plurals. Francesc, bona tarda. Bé, excepció càstig avui, no? Home, un bon partit. Un bon partit per l'espectador i mal partit pels entrenadors, no? Perquè s'han creat moltes ocasions. Quan més bé teníem el partit controlat, el Terrassa té jugadors de molta qualitat a dalt i jo crec que hem perdut una gran oportunitat de guanyar Terrassa, no? És un dels camps més difícils de guanyar la categoria, però fer tres gols aquí i no treure un empat, bueno, és una llàstima, perquè l'equip ha jugat, jo crec que en bastones molt bé, hem tingut el Terrassa molt i molt controlat, molt collat, però bueno, ells quan arriben a l'àrea tenen jugadors de qualitat i així ho han demostrat. Una mica tous en defensa, sobretot pel quart, tercer gol. Sí, aquí hauríem d'anar analitzant els gols, no? Però no sortim bé a la segona part amb el gol que ens fan de corna, que és una pilota molt fàcil de defensar, perquè és un globo, no és una pilota ni que va forta. Però bueno, tot i així hem anat sempre davant el marcador, no? És un partit que sempre hem anat a davant, menys la part decisiva, que és la final, no? Però bueno, no hem estat bé, no hem estat bé defensivament, no hem estat bé a l'àrea. Jo crec que globalment com el partit hem estat bé, no hem estat bé amb aquestes jugades decisives, i és una llàstima que ens hagin fet 5 gols després de fer-ne 3, no? Perquè bueno, l'últim ja pràcticament no el pots ni comptar, perquè ja estàvem totalment desestructurats. Però bueno, hem posat el Terrassa contra les cordes, al seu camp, jo crec que pràcticament tot el partit, no? Hem estat de tu a tu tot el partit, que és un gran èxit pel nostre equip. Heu protestat molt, quart gol, i d'allà també ha sortit la teva expulsió. No, és que no ha sortit del quart gol, no. La meva expulsió, no m'he dirigit a l'àrbit, ara l'he comentat, és que no m'he dirigit a l'àrbit, jo m'estava dirigint amb en Mas Oliveda que no fes la falta que ha fet, perquè estàvem perdent 4-3, i l'àrbit estava allà i s'ha pensat que li deia amb ell la jugada de la falta, i no m'he dirigit amb l'àrbit, és que no, les dues vegades que m'ha vingut a avisar, una m'estava parlant amb en Javi González i l'altra amb en Maso, de dues jugades que no han de fer falta i han fet falta, les dues, no? Vull dir que a partir d'aquí, no, el quart gol s'ha protestat perquè en Fran treu la pilota, en Linier no dona gol, això ho veureu bé les imatges, i l'àrbit pita i després hi ha un remat, i després del remat hi ha el gol. Pita i després segueix la jugada, no? Per tant, aquí havia d'haver quedat invalidada la jugada, o bé ell dona gol però Linier no ho sé, s'haurà de veure bé les imatges. El que deies tu, no? Abans, per l'espectador, un partit així és una benedicció. Sí, a veure, nosaltres som un equip que fem gols, que fem bastants de gols, em sembla que en data d'avui som els tercers màxims golejadors, no? Després, el que passa que, i el Terrassa també, jugadors que quan arriben a l'àrea tots són perillosos, no? Però l'espectador ha estat molt bé, però a mi m'hagués agradat més, no estic content de com ha anat el partit, tinguent en compte que hem anat 0-1, 1-2 i 2-3, no? I dius, home, acabes perdent anant 3 vegades davant el marcador. Esclar, això no ens agrada gens, no? Que ens creïn tantes ocasions no ens agrada, que ens facin aquests gols no ens agrada, però bueno, hem vingut a Terrassa a fer un bon partit i jo crec que la gent ha disfrutat. Vosaltres amb el 2-3 no heu donat en cap moment un pas enrere. Potser aquesta ambició fins i tot guanyant? Bueno, perquè nosaltres pensàvem que aquest camp no podíem jugar a prop de l'àrea, nosaltres, a l'hora de defensar, perquè ja ha quedat demostrat, no? La que el Terrassa ens ha anat apretant, té jugadors que a l'àrea tenen molt bon golpeig, bon remat. A veure, la davantera i les bandes del Terrassa i l'organització que tenen al mig del camp són jugadors molts de categoria superior, no? No volíem jugar a prop de l'àrea perquè sabíem que si jugàvem tancats a l'àrea patiríem, no? Per això inclús els canvis han set tot amb jugadors ofensius, perquè creiem que pressionar dalt ens anava més bé que no pas tancar-nos. Ens ha anat bé el 80% del partit, aquesta pressió, no? No ens ha anat bé en moments finals, que són els decisius, que, bueno, és una llàstima. Dos gols d'Umatell, un de Fortet, es van reivindicant els jugadors joves, els de casa. Sí, és que estem jugant amb jugadors molt i molt joves, no? Vull dir, els 6 jugadors, els 7 que han posat de l'equip juvenil estan jugant sempre, i això és una mica la filosofia del club, apostar per la gent de casa, i tothom està a un bon nivell. És una llàstima que hagin perdut després d'estar al nivell que hem estat, no? Perquè com a mínim un empat segurament també haguéssim sortit molt contents. Ha tornat Plana Gomà sense molèsties, ha jugat uns minuts bé, no? Sí, ja estava bé, però bueno, en Jordi estava bé, en Fortet estava bé, doncs bueno, creiem que era millor doncs, apostar per aquest tipus de davantera que hem fet. No ens ha anat malament en atac, i bueno, és bo tornar a recuperar jugadors.
A Terrassa ja no cal que paguis per informar-te. Egar.cat. Notícies de Terrassa directes, transparents i plurals. Entra a Egar.cat.